Benvinguts, i estem de tornada perquè hem tornat de vacances i comencem altra vegada en la tertúlia del turista digital. Unes vacances que han sigut, bueno, no seríem els únics si diem que han sigut prou caloroses, però felicitat absoluta tampoc, perquè tornem ara al turista, a la tertúlia, i seguim tenint el mateix conflicte que teníem quan vam agarrar i vam tancar la temporada passada. Aquest conflicte que té color groc i blau, sí, Ucrània, i no solament és un conflicte molt lamentable, no solament per a ells, que no anem a entrar en més coses, però sí per els danys col·laterals que n'hi ha, que són els que ens toquen a nosaltres. Per a parlar d'això, de totes les vacances que fem quan tornem, perquè a més hi ha molts de projectes, tornem de vacances i tots són projectes, és com un pre-Nadal. Els bons propòsits els parlarem en la pròxima tertúlia, però aquí parlarem de projectes i per això han vingut a parlar nosaltres i per els nostres convidats, i des de luego els tenim que agrair, donar moltíssimes les gràcies d'estar aquí. Francisco Juan, director del CDT i de l'Invatur, moltes gràcies per vindre aquí. Paco Juan, podem dir ja, no? Paco Juan. Moltes gràcies. Vicent Serra, docent de formació professional, docent tècnic de formació professional i exregidor de la Vila Joiosa. Moltes gràcies per estar aquí, Vicent. Gràcies a vosaltres. La primera vegada que estàs aquí, la primera volta, i esperem que no siga l'última. Esperem. Gràcies. Tenim a Pepe Albero, que a Pepe Albero tenim que començar en una enhorabona. Enhorabona, Pepe Albero. Gràcies. I un aplaudiment. Un aplaudiment. La invitació després. Sí. Després no sé, però que no t'escapes, això també segur. Soc conscient del risc. Del risc al vindre aquí. Bueno, de tu què podem dir? Pues un home del Renaixement, músic, artista, pintor, i damunt aquest pròxim 9 d'octubre en l'Ajuntament de Benidorm, en el ple institucional del 9 d'octubre, t'atorgaran el Premi de Ciutat de Benidorm, així que, bueno... És el guardó més alt al que puc aspirar, però bueno, ja veurem com ho menge i com ho digerisc. Doncs tindràs que posar-te tratge, això per a començar. Sí. Això per a començar, tindràs que posar-te tratge. És un trago que no me durarà un dia o mitja, a lo millor, però hi ha que fer-ho perquè l'acte hi ha que revestir-lo d'una dignitat que cal fer-la. És el 9 d'octubre, festa dels valencians, i ahí tenim que estar a tope. Clar que sí, enhorabona. També tenim a Maribel Torres, directora de la delegació Costa d'Alacant del Grupo Laboral. Sí? Ai, sí, fenomenal. És que com canvien cada... Bueno, hi ha una de les coses que parlarem després, d'això del canvi de les empreses i tal. Moltes gràcies per estar aquí. Gràcies a vosaltres, sempre. Antoni Civera, periodista, crític de música i de cinema, i el salvador de la tertúlia també. Un cosalvador de la tertúlia del turista digital en temps de pandèmia. Encantat de que m'acolliu així en esta tertúlia tan diversa i tan agradable. Com en casa. És com en casa. Ens falta el cafè, Tonet, però bueno, tot arribarà. Tenim l'aigua. Mira, tenim cafè, tenim caramels de cafè. I moltíssimes gràcies a vostès que són fidels, ens segueixen i saben que si no poguessin veure en directe esta tertúlia la poden seguir la poden aconseguir igual que tots els altres vídeos al canal de YouTube del Turista Digital. En aquest moment estem retransmitint en directe en Facebook, en la pàgina web, en Twitter, en Twitch. Bueno, disculparan d'aquestes coses, no sé massa, però sé que estem en directe i que tenim un canal de YouTube que ho té tot, o sigui que ho poden veure allí perfectíssimament. Saben què? Anem a 2 minuts de publicitat i tornem de seguida per a començar la tertúlia. Fins ara.
Pues aquí estem una altra vegada amb vosaltres, amb vostès, per a parlar de... Hem tornat de vacances i segurament pensaran que tots hem estat de vacances. Pues no, tots no hem estat de vacances. Moltíssimes persones segueixen al peu del canyó en el treball, en la família, però com tenim aquí els convidats i cadascun d'ells van donar-nos una visió i un punt de vista diferent del seu sector, anem a començar per Paco Juan i anem a preguntar-li exactament què ha passat en el CDT. Si el CDT ha estat parat en l'estiu, suposem que no. Nosaltres en mes d'agost aprofitem per a recarregar piles. Sí que és cert que el mes d'agost... Però la màquina segueix. La màquina continua avant. El mes de juliol preparem la programació de l'últim quatrimestre de l'any. El mes d'agost parem, però si tenim clients en el mes d'agost, usuaris, jo dic client, seria mal assunt, seria. Però sí que és cert que enguany hem tingut molt bona acollida. Tot el primer semestre, en el tema de la recuperació, ha sigut una tornada a la normalitat i hem aprofitat per agarrar impuls per aquest últim quatrimestre de l'any, i el mes d'agost hem parat i des del 1 de setembre estem oberts en plena activitat en el centre i en molt bones xifres d'alumnes i de participants en els cursos. Estupendo. Teniu alguna cosa, alguna novetat en el... Bueno, hem arrencat ara 1 de setembre en una nova edició d'un curs expert universitari per a personal de pisos, per a personal de housekeeping. Portem ja 5 edicions, una col·laboració amb la Universitat d'Alacant que hem replicat en la Universitat Politècnica de València, en el campus de Gandia, amb molt bon èxit també de participants, i en la programació habitual de l'àmbit de restauració, el certificat de professionalitat, per a formar aquesta gent que tanta falta fa per al sector, per a que tingui una qualificació mínima per a poder inserir-se laboralment, cuina, servici, reposteria i pisos. Recuperem el programa fet comentari del tema dels ucranians. Insistirem en la formació tan necessària per a aquest perfil, sobretot en l'àmbit dels idiomes, i en una qualificació mínima per a aquestes persones que per qüestions de la guerra han tingut que desplaçar-se, i al llarg de tot el territori de la Comunitat Valenciana estem programant cursos per a donar resposta a aquest perfil, que tinguin una possibilitat ja que ningú la desgràcia de tindre que abandonar el seu país, que tinguin una possibilitat d'insertar-se laboralment al territori. Fantàstic. Vicent, tu també et dediques a la docència. De tot el que ha estat comentant ara Paco, tens algun reflexe a nivell de formació professional? Tens algun... Sí, bueno, jo diria en aquest aspecte que crec que fa falta que la gent es forme. Una de les mancances que està tenint Benidorm i els seus voltants, la Marina Baixa, per no parlar-vos de la Marina Alta o altres punts de tot de la comunitat valenciana, és la falta de professionalitat de la gent que treballa sobretot en el món de l'hostaleria, que som els usuaris els que veiem en primera línia. Crec que ahí pot haver, des del meu punt de vista, la falta per part de l'empresariat de que deu de compensar-los una mica més econòmicament, pagar-los millor, per a que la gent no se'n vagi a altres sectors a treballar que estan millor remunerats. Però així de tot sí que critica que a la part de l'administració que caldria que ficara algun euro per a que es pogueren formar més gent i els cursos de formació foren més llargs i foren constants. Creus que no són suficients? Els recursos... Baix del meu punt de vista, els recursos que n'hi ha en aquest moment són totalment insuficients, i per molt esforç, està fent-se molt esforç per part de l'empresariat, però no està rebent per part del públic, per part de les persones treballadores, no estan interessades, moltes d'elles, en tirar endavant, perquè la remuneració econòmica que reben, els salaris que reben, són molt baixos. Encara no hi ha un equilibri, diguem. No n'hi ha un equilibri. Per a molts empresaris entenen que la mitja jornada són 12 hores, i la mitja jornada són 12 hores, n'hi ha que buscar un equilibri. I Vicent, en això que han parlat d'Ucrània i tal, vosaltres en l'ensenyança pública, en l'ensenyament públic, també us heu trobat en aquests problemes, vull dir, l'immigrant, immigrant,
immigrant és una altra cosa, aquesta gent ha tingut que fugir del país i l'ha tingut que acollir en les aules. A veure, en les aules, avui per avui, podríem dir que els 365 dies de l'any n'hi ha una rotació d'alumnat que ve, se l'acull, inclús n'hi ha centres on hi ha aules específiques per acollir aquesta gent i en el tema de la parla que es puguen entendre. Fent una comparativa, sí que es dic que en la part, per exemple, de Catalunya es posen més recursos que estan posant-se així al País Valencià. Si al País Valencià hi ha poblacions que no posen pràcticament res, sense oblidar que en la part de l'interior es gasten, diguem-ne, la integració d'aquestes persones i els recursos crec que són majors que els que estan donant-se en la zona del litoral. En la part del litoral els recursos són menors que s'inverteixen i algunes d'aquestes persones estan tenint mancances a l'hora de per molt esforç que s'hagi fet des del CDT, que crec que han fet una tasca excel·lent i n'hi ha que mirar-ho. Des del meu punt de vista crec que fan falta que aquesta entitat se li faciliten més recursos per a que pugui fer millor treball. Està encantat Paco Juan en el que estàs dient, no? Més recursos, més recursos. Més que més recursos, jo penso que recursos, evidentment sempre quan més disponibilitat tinguem, tant millor, però jo penso que és més un tema de prestigiar les professions de l'hostaleria, d'aconseguir que aquest equilibri del que parlaves entre l'empresari, que té que defensar el seu, evidentment, i la persona que vol treballar en esta... Però té que arribar un moment que hi ha un equilibri, evidentment. Personal qualificat, el que té actitud, el que té interès, té recursos per a formar-se i per a insertar-se laboralment en tota una sèrie de garanties en quant a la professionalitat i demés. Però el problema és que la gent avui en dia encara no té aquest afany per treballar en hostaleria en qualsevol perfil, des de pisos hasta sala, hasta cuina. Pareix ser que en la moda dels concursos de cuina i dels programes de cuina hi ha molta gent que vol ser cuiner, però això no és tindre vocació. Volen ser xef. No volen ser cuiner, volen ser xef. Jo també vull ser xef. Però jo penso que és més un tema de prestigiar la professió, evidentment aconseguir millors condicions, com apuntava el company de taula, de millors condicions per als treballadors perquè vulguin continuar formant-se. Nosaltres al CDT tenim una representació de l'empresariat, dels sindicats i demés, que ens transmeteixen les demandes formatives, però aquesta demanda té que passar perquè el treballador vulgui dedicar-se a l'hostaleria professionalment, perquè mitjos n'hi ha per a que poden formar-se i tindre una capacitació suficient per exercir en la seva professió, però falten vocació. Pues ara anem a Pepe Albero, el premiado. Pepe Albero, primero el premiado. Primero premiado, eso significa competición, pero no. Pepe Albero, el primero. Pepe, tu has tingut un estiu preparant projectes, no? Perquè tu també te dediques a la docència des d'adults. Sí, m'ha dedicat a la docència, però ja fa molts anys que han prescindit de mi en la facultat, sí. A les 70 anys van dir ala. Però ara sí que sí, es dona... Sí, ara sí, en els Ames de Casa, que és un projecte constant de paciència, de dedicació, inclús de superació en persones que no han tingut mai res que veure en l'art i veuen a través de l'art inclús una possible transformació de la societat, que pareix una dicotomia una cosa en l'altra, però no, va molt bé. Entonces, això m'anima i sobretot també tinc ara un xiquet projecte, no sé si dir-li projecte, em pareix molt presumptuós, però recentment s'ha descobert un quadre de Sorolla que va destapar el verdader caràcter de Sorolla, un malgènit increïble. Sí. Entonces, un quadre de 8 o 9 metres de llarg, 4 d'ample, i es diu El entierro de Cristo. El va presentar en un certamen, era evidentment el millor, el projecte era preciós, però circumstàncies, anem a dir que no del cas, però que algú va influir, en definitiva, que no se li va valorar en la justa medida. Què va fer don Joaquín, alias Chimo?
Va dir sí, ho va trencar tot i va deixar només 4 trossos. Li van dir, bueno, menos bonico de tot, claro. Y es van quedar només 4 trossos. Entonces, a mi això m'ha incentivat, m'ha motivat, i una de les parts és la cara de... per què li van fer moltes crítiques? Perquè va humanitzar una cosa que era, diguem, massa espiritual. El que dic jo a voltes, en tots els respectes, lo del Cristo en rímel, que n'hi ha imatges d'aixes que dic, bueno, però si me li van pegar per tots els costats i veus ahir la ratlleta i no. Entonces, aquell va fer un cos mort i una cara d'un mort. I el teu projecte és? El meu projecte ja el tinc, és convertir aquests fragments que estan a l'oli, fer-los en aquarela, en una tècnica que es diu de llavats successius, en fi. Jo no ja el tinc fet. Lo mal és que m'agrada. Això no és bo. No és bo. Bueno, però... Jo no estic ficat en això. Jo no sé si és que la vellea morixen coses molt rares. Bueno, jo ja era de xicotet. Però bueno, i estic en això. I el projecte de Rames de Casa, pues, si no passa res, el dia 3 comenceu a travegar-s'hi a embrutar paper, tela, el que ens posa per davant. Un grup de dones fantàstic, sí, no, una força tremenda. I em fan cas. Això és el que més val. No tot el món pot dir el mateix. No. Maribel Torres, tu com has passat de l'estiu? Bueno, pues com... Sentada, seguda en una hamaca, no? Per el sol. Sí, pues donant-hi a la tecla com quasi tots. Però bueno, pues l'estiu és un temps estupend, no? És meravellós poder gaudir d'ell, però també n'hi ha que... L'altra part, no? Estem pues, al costat dels nostres clients, de les nostres empreses, i això és el que toca, no? Perquè sí que és cert que aquest temps que dius malo si estan desocupats, si tenen temps patent i tot. No, normalment no tenen molta alegria quan es veuen arribar, per tant el que tens que fer és preparar l'altra part, no? A partir de setembre, octubre, pues, tot el que tens i facilitar-li en la mesura que... I les pimes les hauràs pulsat una miqueta? Sí, el treball és el de tot l'any, és un treball constant. Però aquest estiu, què t'han dit? Aquest estiu la veritat és que jo crec que ha hagut una molt bona resposta. La gent tenim tots tantes ganes, és que ha sigut l'any dels festivals, de Sicílies, de festes, de tot. Ha sigut una miqueta recuperar el pols de lo que teníem, una miqueta paregut a lo que teníem en el 2019, per ahir inclús en alguns llocs ha sigut molt millor inclús que aquell últim estiu. És cert, però clar, així no vivim de 2 mesos, tenim que procurar continuar tenint i s'ha aconseguit perquè el govern valencià ha apostat per el turista d'hivern, altres comunitats no ho han tingut, i sí que una ajuda molt important, jo penso, per al sector molt important. Què passa? Que si tu tens l'hotel obert i tens clients, pues, la cafeteria del costat, la tenda, el d'enfront, l'altre, molts altres com un servei de prevenció, tots treballem i tots tenim realment... L'efecte papellón. Claro, entonces és importantíssim. Pensa que ahir sí que des de l'administració s'ha fet una molt bona feina a l'hora de recolzar el turisme en la nostra comunitat, no? Pensa que ha sigut important. Senyor Civera, l'han deixat en pau el turista a vostè en la vila o ha sigut un... Jo no m'entero. Perquè et tanques dins de casa... És que el puesto on millor estic en estiu és en ma casa, és on més frescor fa. Però bueno, algo podràs dir de l'estiu. L'estiu, molta gent. A part de molta gent, no has fet res, no has treballat... Com que no? Jo no pare, jo no tinc mai vacacions. A mi el concepte de vacacions em passava quan treballava el mateix que a Sheldon Cooper quan l'obliguen a fer vacances. No vol... No sap què fer. No sap què fer. Entonces, a mi, jo ara la meva situació de jubilat, pues, tens tot el temps del món, efectivament, però també és de veres que no, desenganxar, però desenganxar de què? Són estereotipos. Desenganxa el que està obligat a fer algo que no li agrada, a seguir unes pautes que li tallen molt la seva personalitat i les seues idees.
quan jo ara faig el que em dóna la gana, mai en la vida ho ha pogut fer, però ara ho puc fer. I entonces, què és això de les vacances? Les vacances... Tenim que tallar. Pues nada. Hi ha coses que no canvien, tenim que tallar, hem de tallar i tornem... I em toca sempre a mi. Sí. És que jo crec que, mira, els tècnics, es veus? Tu que es coneixes, no? Jo crec que ho fan a propòsit. Ojo, i això que no estic parlant d'Osbeck. No estàs exactament. Vinga, tornem en 2 minuts. Pues ja estem de tornada. Anem a deixar que Antoni Civera, que li hem tallat abruptament, jo crec que han sigut els tècnics, t'han tallat abruptament. Per favor, continua. No, pues que jo és que això de les vacances és algo que mai ho he exercitat. Jo quan m'han obligat a agarrar vacances en la faena, jo m'he dedicat a lo que a mi m'agrada. És dir, això de dir, no, desenxufar, desenganxar, anar-te, és que no he pogut. Olvidar-te. No, jo no he pogut mai. De què? No, exactament. De què em tinc que oblidar? De que als 15 dies tinc que tornar, doncs per això seguir i seguir com. A més, jo he tingut la sort de que quasi sempre ha fet una faena que m'agradava, doncs això del síndrome vacacional jo no ho he viscut mai. Quan era jovenet sí que tenia un síndrome, que és quan s'acabava el cinema d'estiu, jo tenia ahir diverses setmanes que no em trobava. Bueno, és que això és una crueldat. Això és una crueldat, perquè el cinema d'estiu... Clar, allò era una meravella. La vida. I més en un poble com era la Vila en aquella època en què era l'únic que hi havia. Ara ja no, no hi ha cinema d'estiu, però hi ha moltes altres més coses. Ni les freqüenten, ni m'enteren inclús, a més de que existeixin. Bueno, abans estàvem parlant una mica, a més crec que ha sigut Vicent que ha tret el terme de la comarca de la Marina Baixa i tal. Jo volia preguntar, solament hi ha coses, s'han començat moltes obres a tot arreu, a tots els pobles de la comarca de la Marina Baixa, però en Benidorm una especialment, que és el soterrament de l'avinguda de Beniardà. Això com ho experimenta? Perquè a més, com tenim la sort de que aquí hi ha persones que estan radicades en diferents pobles de la Marina Baixa, no fa falta ni cremar, ni treure mistos, ni pegar foc, vull dir, tranquil·lament, en zen. Com t'ha afectat a tu
Jo penso que és una cosa, una reivindicació de molts anys i que va ser molt pesat, perquè són molt més, s'ha fet un esforç per reduir el temps que dura l'obra en concret, del soterrament, però és una obra necessària. I més, com a reflexe de la recuperació turística que dic jo, el volum de vehicles que travessaven per aquesta via era brutal al cap de... I no sols per el tema turístic, també per el tema de lo que constituïs Benidorm, de polos de reacció econòmica, la gent que ve de treballar de fora i que utilitza el vehicle propi, una via. I per no sumar l'increment de les freqüències del tren, del tram, i que ja constantment és una cosa necessària. Va ser dur perquè són 10 mesos, si tot va com esperem. M'han dit que hi ha molts jubilats ja esperant que posin les valles. Sí, per anar ja a controlar que no paren i que estiguen treballant de valent. Però penso que és una cosa necessària i que ha arribat el moment. Possiblement no apreciem una... Realment feia falta l'obra, o sigui, realment feia falta l'obra. És parlar com a usuari, com ho trobes? A veure, jo com a usuari, desgraciadament tinc que pegar la volta, però bé, s'ha fet un esforç també per el tema de l'aparcament, perquè la gent puga... l'aparcament dissuasori, perquè la gent puga baixar, que possiblement es puga millorar i n'hi haurà que donar un temps per veure si les mesures que s'han pres en el tema de la reordenació del trànsit si són eficients o n'hi ha que modificar alguns dels trajectes, però jo crec que de moment esperem la prova de foc dels ponts de Setmana Santa. L'examen de revàlida vindrà en Setmana Santa. Els ponts vacacionals, quan arriben Nadal i sobretot quan arriba Setmana Santa, que serà el preludi de l'estiu, que esperem que siga que això continuï com està anant sobre rodes, però penso que serà la prova de foc serà la Setmana Santa, evidentment, però tindrem algun test ahí de veure com les molèsties fins on arriben, però jo crec que la gent que ve a Benidorm té alternatives per a vindre a Benidorm i disfrutar de Benidorm, en dependència que estigui una via operativa o no estigui operativa. I Vicent, tu com a usuari i a més habitant d'una localitat a la vora, vull dir, perquè una cosa està clara, vull dir, hi ha molta gent que ve a Benidorm a treballar, molta gent que de Benidorm se'n va a treballar a uns altres llocs. Jo seguint una mica en la línia el que estava dient Paco Juan, crec que és molt correcte. L'únic que sí que jo hauria des d'un punt de vista més ambiciós. Jo volguera que este tren, tram, arribara a Europa com té que arribar i per un altre lloc que també arribara a l'aeroport, que no ha arribat, perquè crec que mos mereixem un tren que mos porta a Europa i un tren que arribi indiscutiblement a la part d'Andalusia i ben pròxim a l'aeroport, que ve moltíssima gent des d'Anglaterra o altres països de lo que diem Europa i que es tinga que fer en transport de turisme, autobusos, taxis. No vol dir que no tinguin dret a treballar, però crec que n'hi ha que ser una mica més ambiciós. No obstant, les obres es suposa que són per millorar la qualitat de vida de tots els que les poden disfrutar. Moltes gràcies. Llavors, vull dir, però t'ha afectat a tu? T'afecta? L'afecció n'hi ha que mirar-la en positiu. Fenomenal. Pepe, tu vius en l'estudi pintant, no ixes massa? T'has enterat de que estan fent el soterrament de l'avenida Beniardà? M'ha plegat algo, però bueno. Però no eres usuari. Lo de soterrar a mi es que no m'acaba de... Això de tus amigos no te olvidan. Pero bueno, lo que está claro es que també patís d'alguna manera com a qualsevol ciutadà. Lo que no sé, jo estic en aquesta tertúlia, no estic en fora de joc, però vaig integrar-me en el partit, perquè sent moltes obres, i clar, la gent també pensa, tantes obres que n'hi haurà eleccions. I clar, és de veres. Devia d'haver eleccions tots els anys. Però al marge d'això és una tonteria afegida, però des del món de
diguem, de l'art en termes generals, estem demanant, reivindicant tots els anys, i tots ens diuen que sí, que lo de l'art està molt bé, la poesia és una meravella, la redacció fenomenal, però no i no. Ara recentment s'ha obert ja el que va ser el conservatori, por fin, però claro, ese por fin ha vingut a cap de no sé quants anys. Bueno, més anys ha tardat jo, que em donaran el 9 d'octubre, però és igual. Bueno, però ha arribat, ha arribat. I menys mal que no ha sigut post-mortem. Ai, per favor, toca fusta. No, és veritat, el problema és que volem tot que solucione en 2 dies, i no pot ser. Però... La part turística, i jo vaig fer un projecte, i algun dia, si tinc l'ocasió, el duré així, sobre que Benidorm també fora la sede d'un criteri sobre una cosa que pareix una tonteria, un certamen internacional d'aquarel·la turística en els millors firmes. El projecte està embastat però bé, de tal manera que en tota Europa, a través d'una cosa tan intrascendent com pareix ser l'art, també es podrà conèixer. Entonces, clar, són projectes que al costat de lo que comenteu és una cosa nímia, però bueno. No, estem parlant de comarca. Estem parlant de comarca. Com afecten els projectes de la comarca? Exactament, la cultura, però mayúscula, ens afecta a tots. En la vila n'hi ha un parell de pintors o tres que són internacionalment coneguts. En la vila també, però menys. Així n'hi ha uns quants pintors que són molt bons. Les coneixen en Europa, en Estats Units, en Alemanya, en México. Jo no he de parlar d'això, però bueno. I així, pues, al cap del temps m'ha tocat a mi, però també n'hi ha més. Però és un espècimen diluït. En la part artística, en el cine, que n'hi ha una persona així, molt més autoritzada que jo per parlar d'això. El cine, doncs bé, butaca, gin tònic en casa, ja veureu en la xiqueteta pantalla. El meu concepte, modestament, de cine no és així. És un art, però no es qualifica com a art, sinó com a un modo d'entretindre's. I el pintor és el que està allà en el castell, fa una caricatura, ai mira, que bonico, li dones 10 euros o no sé què, i ja està. Entonces, clar, quizás seria una font d'ingressos minoritària, però que també hi ha que treure-la. Jo no sé què fer, perquè en el plano turístic tiras avant, no ho sé. Claro, no vaig a dir al CDT, diran, així el que importa és que la gent s'ensenya a cuinar i a servir, claro. Però no n'hi ha ningú altre puesto on es pugui formar artísticament, ja no en pintura, sinó en decoració, il·lustració, n'hi ha moltes rames. Jo en la facultat, quan donava classes, allí era sota Cavallerrei, però ara ja n'hi ha moltes més coses. Vinga, anem a espentar. Bueno, de moment ja t'han donat el premi, que és algo. Ja és algo. Vols dir que ara tinc que callar? Home, callar no, però bueno, no, que ja tens més fama. Ni vaig l'aigua. Ja ho sé, ja ho sé. No. Maribel. Ja m'han amenaçat en això. I ara tinc 3 opcions. Una, en valencià. És el 9 d'octubre. És el que deu de ser. L'altra en castellà, perquè ens entenguem tots, diuen. I l'altra, ninguna dels dos. Dir lo que em dóna la gana. En anglès. No, dir lo que em dóna la gana. També. Sense escrit, ja està. Això és el millor. Això ho van fer també els àgrafos. Jesucrist, Buda, Mahoma, Sòcrates, ningú no va escriure res. Tenien molta facilitat de paraula. Tots. Molt bé. Que tenien molta facilitat de paraula. A veure, Maribel, ja no me'n recordo. És que tanta volta que m'ha quedat en els discursos. Estàvem parlant de comarca, aquestes obres grans i tal. Han de ser ambicioses, com diu Vicent? Jo penso que és importantíssim vertebrar a aquest nivell la comarca, és lo que en això mos va molt. I tu has arreplegat algo d'en Alfàs? Jo soc usuària. Tu eres usuària. I la veritat és que sempre
per supost, totes les obres ens afecten directa o indirectament. Jo pense en el mèrit que té el xicotet comerç, l'empresa local, en concret estic parlant de Benidorm, però en tots els pobles quan hi ha obres tots pateixen igual, i estic recordant-me des de els 2 anys que he estat l'avinguda del Mediterrani posant rajoletes i llevant-les, que al final ha quedat fantàstic, però aquest temps ha sigut molt dur. La pandèmia. I després la pandèmia. Llavors vull dir que un reconeixement molt especial als empresaris xicotets i mitjans que en tenim en la comarca, perquè realment gràcies a ells i a aquesta dedicació i a aquest esforç i a aquestes ganes estem on estem. Això per una banda, i això és una forma de fer comarca també. Sí que és cert que des de l'administració, jo comentava Vicent, que troba a faltar realment aquest impuls de formació, però jo crec que tant des de l'administració com des de tots els llocs de formació, nosaltres mateixes tenim un catàleg enorme de formació bonificable, que és finalment l'empresa sí que aposta per la formació dels seus treballadors i finalment a través de la Seguretat Social se li reembolsa aquest import, en el qual no és tan costós formar un treballador. I jo estic convençuda que els treballadors si veuen la possibilitat, perquè encara jo crec que no s'ha interioritzat això de jo em forme i després tinc aquest pas, aquest per l'any un mes i puc millorar en la meva feina. Crec que això és important traslladar-lo, perquè aquesta formació indudablement se la duen darrere, i és molt important crear aquesta consciència de la importància, que ja han passat d'aquesta època en la comarca fa molts anys enrere, d'aquesta estacionalitat brutal que teníem, que uno podia ser cambrer aquest estiu i després posar rajoles o després fer el que fora. Avui per avui n'hi ha una continuïtat en la feina i ens han trobat enguany com moltes dificultats per a completar plantilles de treball, quan sí que és cert que n'hi ha una molt bona formació. I jo estic convençuda que el que estic dient és algo que tots coneixem. Totes les persones que es formen en la rama d'hostaleria, en el CDT, pràcticament ixen en la feina en la mà, perquè sí que és cert que tenen molt bona qualitat la formació que reben. Entonces tot això té que ser que al final, com quasi tot en la vida, tenim que creure-nos el que fem i creure-nos que som capaços de traslladar aquest impuls i que aquesta formació que es donem des dels diferents àmbits públics, privats, des de l'administració d'educació, és bona i és important i tenim que treballar-la, i és el que comentaven abans, sentar-nos tots, perquè al final si cada un va per lliure, doncs al final no acaba empastant-se, però crec que és important i que sí que es fa. El que passa és que després que això traslladar-lo és més complicat. Antonio, comarca. Perquè pregunte comarca i em parlen de congressos però això també és per comarca, Sí, però bueno, anem a comarca, perquè ara ve lo de la formativa. Estem parlant d'una obra, una megaobra. Va haver un antic regidor de l'Ajuntament de la Vila, no és Vicent, va dir però el coneixerà Vicent. Claro que sí, el coneix, jo també. Va dir una frase que resumia molt aquesta situació. Va dir: si hi ha obres hi ha molèsties, si hi ha obres hi ha futur. Va lograr unir dos conceptes que tal com està desenvolupant-se tot són necessaris imbricar, les molèsties i el futur. La gent es queixa, clar, jo no volia dir-ho, però bé, efectivament, i d'alguna manera aquesta frase va calar. Alguns la van assumir, la van comprendre, i altres la van qualificar com un eslògan més que es trau. Però és que és de veres. Va ser l'època precisament en què la vila va experimentar un creixement i una transformació grandíssima. Al cap del temps, les molèsties s'han oblidat i el que ha quedat és una certa vertebració municipal, que jo no sé, això igual Vicente ho pot saber millor que jo, no sé fins a quin punt ha lograt unir això en una vertebració comarcal, en una millor comunicació, en una millor fluidesa de comunicar-se en els pobles de la comarca. Però és que és de veres. El concepte d'obres, com així sempre han sigut obres en certa manera tímides i obres, anem a dir, d'apanyo, obres d'eixir de reparació, exactament, que han sigut curtetes
i precisament en aquesta brevetat i en aquesta falta d'ambició pues, ha estat el que al cap del temps ha hagut que tornar-les a refer i en fi. Però què és això? O sigui, aquesta obra de la que estem parlant, efectivament, és una obra que va durar molts mesos, que va dur problemes de desplaçament, de tràfic, tot això. Però quan estigui acabat, quan tot això culmine i quan la comoditat i la rapidesa i la seguretat guanye, doncs tots veuran que efectivament feia falta. Simplement és això, ja sé que avui estic molt en positiu, però bueno. No, està bé, està bé. Un dia tenia que tocar. Jo faig el que puc en el guió, perquè com la vostra participació també tal, doncs jo faig el que puc i ara dic efectes col·laterals, danys col·laterals de les coses que estan passant, no? Pues, per exemple, com ha sigut, com has dit tu, la integració, els cursos d'idiomes per a la gent d'Ucraïna, i després quan veu esta rapidesa, o per exemple una de les notícies que fa poquet que ha sortit en els diaris ha sigut que la reactivació i rehabilitació del casino Mediterrani, bueno, i això ja va com un tir, igual que quan van anunciar que anaven a fer la sala esta d'aquí del casino de Benidorm a l'Avenida Europa, igual. El que no sembla que vagi com un tir ja és l'ampliació de l'Hospital de Marina Baixa. Antes obriran el casino que faran l'ampliació de la... Este matí està jo i tinc un fill que treballa allí. Pues digues. Estan treballant. Estan treballant de calent? Estan treballant, el que passa que no està treballant-se al ritme que ens agradaria, perquè n'hi ha que tindre en compte que encara ells estan en el pico d'estiu en el que fa relació diem pacients, però que en definitiva són clients i en què estan en eixa cresta. Jo vull creure, per lo que tinc entès, que hasta que no passe el 9 d'octubre, 12 d'octubre, les obres no incrementaran el seu ritme. Però crec que el que fa relació, crec que estem treballant en positiu. Sí, ja que treballant en positiu. Havia una cinquantena de persones aquest matí treballant. Però ja que agarrar i dir que no pot ser tants anys i demanant inclús un segon hospital, no pot ser, però dic de tots els governs, vull dir no solament d'un, sinó de tots els governs, perquè... Bueno, és veritat. Bueno, doncs dels dos governs. I lo del casino, ara ja podeu tornar-nos la bofetada que diu pobre pueblo vecino que t'has quedado sin casino. Ara ja... El problema és que reintegrar a la gent que es va quedar sense faena en aquella època, això ja és molt difícil. Aquesta gent ja s'ha recol·locat, ha reconduït una miqueta la seva vida laboral i tal. Però, en fi... Hi haurà més llocs de treball. Segurament, sí. Jo vos puc aportar... Tu en seràs més segur. Jo el que tinc entès és que va una sala de restauració, va treballar-se la restauració en un espai que poquets n'hi ha. A Benidorm n'hi ha més perquè estan els hotels, però crec que una sala de restauració que funcionava molt bé i en principi van a posar-se el que diuen vulgarment màquines tragaperra, mentre el projecte va tirant endavant. També s'ha parlat també de fer una escola de formació, tant per a la gent de restauració com per a la gent de joc, de personal de joc, de crupiers. És correcte. Claro, no n'hi ha. És una cosa que imaginem endavant i possiblement s'acabe abans que el tren que també... Tenim projectes vertebradors i necessaris de formació, tenim els de sanitat i tenim els de comunicació, però abans, inclús el centre cultural, abans es va acabar la sala de tal i el casino, però si hi ha treball, bienvenido sea. Jo penso que l'impuls que li va donar al tema cultural és ja tot toca. Bueno, tornem 2 minuts i tornem de seguida. No sempre li toca Sibera. Estaràs
Pues ja estem de tornada i aquesta vegada no ha sigut Antonio Sivera el que ha sigut interromput per la qüestió de publicitat, ha sigut Paco Juan, així que anem a donar-li a Paco Juan, per favor, l'oportunitat de que ens acabi de contar el que no ens ha dit. Ja no me'n recordo que estem parlant ja, però m'ho de xerrar també. Jo tampoc, esta tertúlia és que acabem de tornar de vacances, no estem massa centrats, però la primera jo, clar. No, sí, estàvem comentant del tema també de l'acabar les obres. Jo penso que també quedarà pendent, s'acabaran antes aquestes qüestions respecte del tema dels casinos. Però jo penso que estàvem parlant, ens havíem quedat en concret en l'equipament cultural, que per fi ja està operatiu. El tema cultural jo penso que serà un revulsiu per al tema cultural, sobretot el contar una cosa tan senzilla com és contar com el que s'anomena sala menor, però que per a nosaltres serà un tros de sala en 400, no sé si són 450 butaques que posarem per a tindre algun acte cultural en condicions en Benidorm, que tenim sales a disposició per a aquest tipus d'actes, inclús en hotels i tal, però no en la mateixa. Però ens feia falta ese centre que aglutinara totes les activitats culturals, en aquest cas unes instal·lacions dignes ja per fi per al Conservatori de Música, per al Conservatori de Dansa, i aquest equipament accessori en forma de sala, en aquest cas per a actes més multitudinaris, que feia moltíssima falta, i crec que serà un revulsiu per al tema cultural i que servirà també per a altres qüestions. Conforme vaig acabant, esperem que s'acabe totes les instal·lacions i que puguem comptar recentment, crec que en la Nucia s'ha posat en marxa enguany un batxillerat d'artístiques que tampoc en la contornada molt ambiciós, però penso que tot va sumant, tot a pedra fa paret, i poquet a poquet anem en l'àmbit cultural també donant passets en positiu, no? Efectivament. Jo sí que vaig dir, en la comarca sí que n'hi ha, en la vila sí que n'hi ha batxillerat artístic. Ja n'hi ha de fa 7 o 8 anys n'hi ha batxillerat artístic. Jo sí que afegir a el que ella ha dit és que siguem capaços a nivell de tots els pobles de la comarca de posar-nos d'acord i no fer tots activitats al mateix dia i a la mateixa hora, perquè crec que això serà l'èxit de que per lo menos el de Benidorm, que en un futur i segurament es tiraran terra a la cara en altres, però crec que el de Benidorm serà l'epicentre on es desenvoluparan una sèrie d'activitats culturals que possiblement altres poblacions de la comarca no puguem fer front a elles, perquè el que no n'hi ha des d'un punt de vista no va haver la suficient visió a l'hora de planificar, que és que tu tens l'Auditori de Teatre de la Vila, tens el d'Altea, tens el de Finestrat, tens el de Callosa, tens el d'estiu i d'hivern de la Nucia, i crec que per ara ja tocava el de Benidorm, i crec que ahir es van equivocar, que ningú traga de context, però crec que jo demanic des d'ací, en el permís de vosaltres, que la planificació siga una planificació consensuada per a que tots puguen tirar endavant els seus projectes. Jo vull afegir una cosa. Jo crec que és complicat, però si hi ha mentes brillantes que són capaces de dur un calendari de la Champions, de la League, perquè pugui jugar un o pugui jugar l'altre, a més en tots els països, que podríem dir a aquestes persones que vingueren a la comarca per fer un calendari consensuat, sí, dic jo, perquè no? O no? Jo penso que que també així n'hi ha gent, així som uns quants que ens preocupa la cultura, n'hi ha molta més gent, però, i vaig a ficar-me, a mi és que em diran ja el Catiusca, perquè em fiquen tots els xarcos, però per què no l'Ajuntament convoca? I jo no sé, és una utopia. Quin Ajuntament? Qualsevol? El de Benidorm, el de la vila, que siga. Els ajuntaments de la comarca, responsables culturals, no el responsable polític, no, el responsable, la persona que per uns motius o altres pot generar un projecte atractiu, que l'escriguen, que posen en paper
i el duguen. Mos reunim tots, es reuneixen tots. Sí, ells. No, els màxims responsables culturals de cada poble. Elaboren consensuen un projecte comú i l'eleven als polítics. I es veuen les possibilitats econòmiques, possibilitats d'ubicació, en fi, una sèrie de factors que al final es fa un projecte comú i ja està. I no és tan complicat. Anem a veure. No és senzill, però es pot fer. Si fan el calendari de la Champions, dic jo que la Marina Baixa podrà fer alguna cosa, era això? No ho sé, el futbol és una cosa que es fa pataes, i això no deu de fer a pataes. Jo simplement, ampliant la proposta que està dient Pep Belvero, diré, així, en esta comarca, una mica seguint el que tu estàs dient, es va intentar fer una mancomunitat, Michel Pérez de Besa una mancomunitat que crec que és de lo que passa, crec que és poblacions deben de sumar esforç. Una mancomunitat com la que està sent en la Marina Alta, la MAMMA, que alguns l'haureu sentit, no ho pot coordinar tot, però sí que fa un calendari conjunt que s'envia setmanalment a totes aquelles persones que estan subscrites i està financiat per els 32 ajuntaments de la Marina Alta. Així que en tenim 17 ajuntaments que formen la Marina Baixa, crec que una proposta, algú que mos faci a cas, perquè agafa el que ell ha dit, no? Jo el posa aquí damunt. Jo penso que el problema és que els serveis que es mancomunen solen ser serveis deficitaris o com la cultura no té aquest tractament de bé de primera necessitat i sí o sí s'ha de mancomunar aquest servici, jo penso que ahí falla una miqueta aquest plantejament, no? Però quants anys de treball genera la cultura? No, això és evident, no? Però em refereix que com la mancomunitat està més pensada per a prestar aquest tipus de servicis deficitaris en municipis xicotets que no tenen recursos o possibilitats o persones està més pensat per a un altre tipus de coses, però evidentment seria un encert el poder mancomunar o la fórmula supramunicipal que fora per a donar aquest impuls a la cultura en l'àmbit comarcal. Li donem perquè després tu. Jo voldria afegir alguna cosa al voltant de lo que ha dit Vicent, de lo que ha dit Pepe. A veure, fa 20 anys, més de 20 anys ja, fa més de 20 anys, un amic meu d'alguns d'ací de la taula, que és Ximo Romà, d'Altea, a punt d'inaugurar-se el Palau Altea, va llançar una idea que va ser en el sentit de coordinar i no d'aglutinar, sinó de repartir costos i de que alguns espectacles, algunes actuacions pogueren arribar a tots els pobles de la comarca que tingueren una instal·lació adequada per fi de que arribar a tots els municipis i de que les despeses es repartiren. O sigui, era una idea que efectivament tenia viabilitat i tenia sobretot l'al·licient de que un poble amb menys recursos poguera acollir una sèrie d'espectacles i d'actuacions. I en aquella època, quan treballava en la ràdio, tenia accés per feina en diferents regidors, inclús alcaldes de la comarca. I d'una manera discreteta, com si no... llançava també la idea i tal. Tots van dir que no, però d'una manera rotunda. És dir, no, en el meu municipi, si duc a Concha Velasco, vull dur-la jo. I no, que no... I ahí es va quedar el tema. O sigui que tenim molta feina pendent, molta feina que ve de molt darrere i que ara mateixa, per exemple, jo no vull canviar la plana ni dir-los has de venir com han de fer les coses, però efectivament la cultura, que no és un bé de primera necessitat, o a vegades sí, però és cara, a vegades és cara. I si eixa despesa forta es reparteix, doncs anem a veure, jo què sé, el que dia Ximo Romà és, anem a veure, jo duc a Concha Velasco i la duc dilluns, bueno, doncs Concha Velasco dimecres actua en la Vila i divendres en Alfàs, i d'esta manera ningú, tots van no, volen dir, té que vindre uno... És que és rentable políticament.
És molt rentable políticament. I els beneficiats són els mateixos usuaris, els mateixos veïns de cada poble. Olvida, Toni, dels usuaris. El polític du a la figura i després políticament, en eleccions, en el que siga, ho presenta com a un actiu. Lo de la fotografia és... Però lo de la fotografia està bé, a la millor el que hi ha que fer és separar, una separació de bienes, de roles. Sentiment comarcal, sentit de comarca, no rentabilitat particular a través de la comarca, que són dos conceptes distints. Va haver un moment en què es feien folletos de Benidorm i s'havien signat convenis en diferents localitats i a més algunes d'interior, i es feien folletos conjunts que després es promocionaven en Fitur, però estic parlant d'anys. Però a mi el que necessitem, com diuen els polítics, és agarrar i fer separació de roles. En lloc de bienes, el tècnic de cultura i el polític. No és que és difícil, és que però tu saps en la vila el que poden presumir de que tenen un saló que allà és una meravella, és una meravella. Quan s'ompli? Que estem pagant, i el tanquen en estiu, segons tinc entès, perquè l'aire condicionat costa una burra. No sé si ha dit. Concretament s'estarà pagant fins l'any 2049, estarà pagant-se el deute. I cada vegada, estic parlant de fa uns anys, cada vegada que costava obrir-lo, que estava al voltant de 3.700, 4.000 euros l'obrir-lo, perquè és a fer una cosa mirant-la. Van fer falta molts criteris, però no és el tema que toca avui. El projecte de Benidorm és de l'any 96 i eso te lo digo de primera mano. Eso te lo digo de primera mano, del 96, con lo cual si abans valia 10, pues ara lo que val. I cada lloc de xiquet, lo del conservatori és magnífic, no penseu que dic tal, però un no deixa d'assombrarse que l'administració pública es permeteix el luxe de cada plaça de xiquet de conservatori que tingui un preu. Jo sí que vaig a dir una cosa en el tema de Benidorm, en aquest aspecte. Jo per a mi crec que li fa falta, estan molt ben ubicat, molt ben centralitzat, és que viu així en Benidorm, però crec que li fa falta un espai per poder aparcar, aunque siga pagant. Això serà un problema. Aunque siga pagant. Això no va ser el problema, però el problema va ser el poder arribar a veure un espectacle que estigui fent-se i a quin lloc em fique que el cotxe, perquè el transport públic, ens agrada o no, no està funcionant com hauria de funcionar. En Alacant, l'ADA té l'aparcament, lo fundamental. Que l'Ajuntament hauria d'apostar. L'aposta hauria de fer-se pública o privada, però en la zona es hauria d'apostar a un aparcament. Anem a veure, jo no és per gelar així l'esperit comarcal, però teniu en compte que això ve de molt lluny. Les cançonetes populars no abonen precisament això, són cançonetes de principis de segle o més. Recordeu aquella que diu en Altea xiques guapes, en Benidorm mariners, a la Nucia tramussos i en Callosa espardenyers. És dir, cada poble té lo seu i la cosa que unifica, per almenys en la cançoneta, no es veu. És dir, que eixa assignatura pendent de comarcalització autèntica, de solidaritat i d'espenta comú, de moment està encara molt en l'aire, i esperem que no tinga que vindre alguna situació d'estes, anem a dir, dramàtiques i urgents, com una pandèmia, per a unificar criteris i per a anar endavant tots units. És que el problema és que la Marina Baixa té personalitat pròpia en cada poble massa gran, massa forta, i això pesa. És que són 17, no són, quan has dit, 32 o 32, la Marina Alta, si no recordo malament, crec que són 32 poblacions. Aquí són 17. I menys mal que ho han partit. Però el número de poblacions, el número d'habitants, si no m'equivoque, crec que són més o menys, estan sobre 210, 200
15, tant en un lloc com en l'altre, aproximadament, més o menys, podríem dir que són dos comarques o dos territoris compensats en població molt compensats. Jo ja sé que quan jo li nomenava a Pedro Zaragoza lo de Marina Alta, Marina Baixa, tenia que apartar una miqueta, està clar. Però si en una comarca, si en una Marina Baixa en 17 municipis costa d'aunar criteris, imagineu-vos 32 municipis tratant de que la veu siga lo menys discordant possible. Però hi ha projectes que jo crec que en certs moments haguessin propiciat una postura comú de tots els alcaldes de la comarca, com per exemple el corredor mediterrani, l'ampliació del tram, vull dir, el tren de la... Vull dir, hi ha coses que hi ha encara... Jo retinc en la ment... Hi ha contenciosos que no s'acaben. Ara mateix la vila presenta un contenciós en el TSJ per el tema de les lindes en finestrat, un tema que veia del segle XIX. Vull dir que hi ha molta feina per fer en aquest sentit. Per això t'he dit que hi ha coses que hi ha que tindre una miqueta... Jo penso, jo per lo menos demanaria una miqueta més de sentiment i més ambiciós. Vull dir, aquí tenim que... I anem a fer un... No podem acabar esta... Per favor, ja ha treballat. Sí, hi ha preguntes. Però abans que les preguntes són gracioses, les enquestes són gracioses perquè si no, no teniu el regal. Però abans una cosa seriosa. Una cosa seriosa que a més ha portat el nostre company Vicent Serra, i és veritat, no podem deixar de passar de mencionar que hem tingut un fet molt lamentable aquesta setmana, estos dies aquí en Benidorm, en el cas d'esta dona, una dona que ha sigut assassinada, perquè això de violència de gènere, lamento dir, no sé el que és, o et maten o no et maten, si et maten és un assassinat, i lamentable, i que estem de la tertúlia del turista digital i per supost tots els companys aquí estem per la labor de treballar en pos d'una cultura de que la societat faci front a això i que es reconegui que hi ha un problema molt seriós. Són més, des de l'any 2005, són més de 1.100 dones. Més de 1.100 dones. Si aquestes 1.100 dones, lamento dir-ho així, haguessin sigut d'un altre col·lectiu i a la millor d'un altre gènere, estaríem tots alzados en armes. Així que, per favor, anem a prendre una miqueta en sèrio, seriosament, este tema. I el minut de silenci el fem cada un a la nostra casa i gràcies, Vicent, per portar-ho. I com deia la jutge aquella, una jutgessa d'Iran, que fa poc en les xarxes socials deia que les han abandonat a les dones d'Iran. Doncs no, benvolguda, ens han abandonat a totes les dones arreu del món en aquest sentit. Vull dir que afortunadament tenim companys de vida que estan per la labor. Volies dir alguna cosa, Vicent, per favor? Gràcies per recordar-ho. I si voleu que vos diguen alguna cosa més del tren, perquè jo el dia 2 d'abril vaig fer una conferència, o vaig organitzar una conferència sobre el tema del tren, dir que tenim un gran problema en Alacant, perquè en Alacant hi ha un cul de sac que és on realment es genera el problema en la zona esta, i després l'altre cul de sac que tenim a València, que és la que està fent que tot el tema de Rodalies no estigui funcionant com correspon. Però crec que és un tema per ser un tema monogràfic i parlar-lo i abordar-lo des de la part que corresponga tècnicament. El turista digital ha fet articles sobre això, hem fet articles seriosos i a més en el Ministeri i tal. Si realment volem fer comarca, una de les coses més importants per a fer-la és la comunicació. Efectivament. No podem tindre un autobús guagua que arriba a una hora que no arriba a cada el tren que no arriba a la comunicació per arribar a Alacant, que no podem. Tenim que tindre aquesta red de comunicació.
comunicació bàsica per a comunicar la nostra comarca, les nostres comarques, perquè finalment tots els municipis, tant de la Marina Alta com la Marina Baixa, i jo crec que tenim per obligació que tindre aquesta red. Mentre això no es treballi, no tindrem altres coses en comú, però sí que... Pues demanem als nostres representants polítics que es plantin. Bueno, 1, 2, 3, 4, 5. El 2. Que consti que jo no ho he escrit, però... Toni, tu tindràs sort perquè tallaran... No, jo soc l'últim. No, que tallaran en aquest moment la publicitat o alguna cosa. No, aquí no es talla hasta que no s'acaba tot. Durant l'estiu s'ha tornat a celebrar l'edició número 34 del Festival de Cine d'Alfàs del Pi. Sabries dir quin ha sigut el curtmetratge guanyador a la secció oficial del festival? A entrevista, Los príncipes azules también destiñen, Imposible decirte adiós y Todos nos casamos con idiotas. A entrevista, Los príncipes azules también destiñen, Imposible decirte adiós y Todos nos casamos con idiotas. La entrevista. Si és que... La última tenia moltes possibilitats, En la última hi ha consens. Estaven tots ahí dient, seré jo. Vicent, 1, 3, 4, 5. El 5. Bombas Gens és un centre d'art al barri Marxalens de València. Antiga fàbrica, ara dona cabuda a diferents exposicions i intervencions artístiques. A més, hi ha un restaurant amb 2 estrelles Michelin. Saps el seu nom? Asqua, El Poblet, Ricard Camarena, La Tapilla Sistina. Asqua, El Poblet, Ricard Camarena, La Tapilla Sixtina. Ricard Camarena. És que va tot bordat. És que és difícil adivinar-ho. La cosa ahí. 1, 3 o 4? Les 3. Si n'adivino alguna. 3? Vinga, 3. És el mínim per sostindre una taula. Mínim de pates. Des de fa uns anys i fonamentalment a la Comunitat Valenciana, el 20 de setembre ve celebrant-se el World Paella Day. Entre les moltes activitats hi ha un concurs internacional per conèixer el millor xef de paelles. Podries dir el país del guanyador de l'edició 2022? Islàndia, Espanya, França, Tadjikistan. Torno. Islàndia, Tens que xillar més. Islàndia, Sí. Espanya, França, Tadjikistan. Els enfants de la patria. Ui! Montseguir. Vosaltres comporteu molt temps, no vaig a fer ninguna entonació especial. Ai, quina? 4 o 1? 1. El que guanyant no és una paella. El que guanyant no és una paella. No? Un arròs En coses. en gato, en foie, perquè té arròs. Que digui concurs d'arròs. Que bo, que bo. Era guanyat, A veure, Està tremolant. vosaltres com ja sou molt això, no vaig a fer valtros a pelo. No. El cap de setmana que ve se celebraran a Benidorm les festes de moros i cristians. Enguany són 6 les filaes les que participaran en la festa, 4 mores i 2 cristianes. Sabries dir qual de les següents noms és una filà de Benidorm? Cavallers de la baronia, contrabandistes, marrocs, barons d'Andi. The first? Yes! El barón d'Andi també podia ser. Barons d'Andi també estava. Esa serà, esa serà. Sí, també. També però és una de les files. Sí, Tuaregs està. No option, no choice. Esto. A més, ha tingut la possibilitat de viure en ells 2 dies. En la baronia o en els tuaregs? No, però allà en Àfrica. De la baronia, no. No, els de la baronia no van a Àfrica. Estan en el seu local menjant-se uns menjarots. Jo ja no formo part d'ells. No? Just abans de l'estiu es va produir la inauguració del Tecnohito a la plaça Triangular de Benidorm.
la Torre LED, que tracta d'emular Times Square o Piccadilly Circus. Podries dir amb quin esdeveniment es va fer coincidir la inauguració? 18 de setembre, final Eurobàsquet. 14 de maig, final Eurovision. 28 de maig, final Champions League. I 8 d'agost he vist 8 d'agost, Dia Internacional de l'Orgasme Femení. Torno. Ese últim, Antonio. No, jo ho vaig llegir en el periòdic, va ser lo d'Eurovisió, perquè així lo d'Eurovisió ha tingut... Com deia Javier Coronas en el seu programa, pero vosotros que os habéis creído, esto es un concurso, no una cooperativa. Aquí una cooperativa, tots estaven el 1, el 2, el 3. Per a Paseo de la Fama el d'Alfàs, no el de Hollywood, que a més el de Hollywood està abandonadíssim, està molt abandonat. El d'aquí? Molt abandonat. Molt abandonat. El de Madrid més. El de Madrid més. Un projecte com una cosa extraordinària i tal. Premio a la contestació, a més ha guanyat tots, ha guanyat tots. No, que mos faltava pel sucre. Però després de l'estiu. La pujadeta. Bueno, pues moltíssimes gràcies per estar aquí, moltíssimes gràcies per haver vingut, enhorabona una altra vegada. Un traje. Me recordaré del traje, la corbata i lo del discurs que ha apuntat. Lo que pues no sé com el faré. Bueno, ja veurem. No me l'ha donat jo. Moltíssimes gràcies a vostès, moltíssimes gràcies per estar aquí i ja saben que poden veure els vídeos al canal de YouTube del Turista Digital, també al Facebook, també al Twitter i també al Twitch. Tornem, dins d'un rato, en una altra tertúlia, que parlarem també de vacances, però en els nostres convidats valencianoparlants tornem en poquet, 15 dies tornarem. Moltes gràcies. Is not to reason why, but do or die.